sortir un matí a buscar esmorzar. Volia un donut i em van donar un bacon. Després buscant una magdalena i només hi havia putos cupcakes. Després no trobo lloc a cap bar, totes les terrasses estan a rebentar. Si vols fer un cafè a una plaça serà millor que pillin xanga, perquè aquí hi ha 4 guiris que gasten molta més pasta. I vivint a Gràcia, quina desgràcia. Vivint a Gràcia, quina merda, inaguantable. Capital mundial del shawarma. Volia un bocata i ara no sé on trobar-ne. Botigues de roba de la Terràbia, rara trobena a preu de relíquies. Un coworking oficial a l'aparador, tot fet de fusta i lletra moderna. Per 200 euros tens un tros de taula, aviam si algú et subcontracta. Currant a Gràcia, quina desgràcia. Currant a Gràcia, quina ruïna. Quina desgràcia. Capital mundial de tirar-se el rotllo, portar penjada una esterilla. Que tothom vegi cap al ioga, compartir classe amb 20 gilipolles. Teràpies naturals i 1000 històries, pseudociència i mindfulness. Bronceja't l'anus, és antiestrès, que tot s'hi val si a tu et va bé. Tothom pot triar com llençar els diners, tothom pot triar com llençar els diners. Curar-se a Gràcia, quina desgràcia. Curar-se a Gràcia, no t'hi trobis, desgràcia. Però tranquils que pitjor ve la nit, tot patata, gent per terra, l'Orban esperant a fotre un crit, perquè tothom mira a casa seva. I per les festes ja ni te cuento, que la penya no pot entrar a casa, ampolles de plàstic i pegamento, representant un coet de la NASA. Segurament em fa tanta ràbia, perquè ja no surto mai, com a mínim no em veureu per Sant Medir muntant un cavall. Segurament a Gràcia